ens anem cap al Rem, perquè de la segona festa del Rem català, el Club de Rem Badalona va sortir molt content amb dos premis molt importants. El primer, que ja era força esperat pels badalonins, era el de millor equip català del 2011 en Rem davant fix, gràcies a guanyar diversos títols, entre ells la seva primera Lliga Catalana. El segon premi va ser per Juan Novo, l'entrenador estrella, sens dubte, del primer equip del Club de Rem Badalona i partícip de la gran professionalitat que ha assimilat l'equip en les dues darreres temporades. Èxit tant de Rem Badaloní, que un any més ha fet història dins i fora del territori català. A veure, el premi és de tot l'equip. Jo sóc entrenador, però a més sóc bocador. Vull dir, he compartit èxit d'entrenador i he compartit l'èxit de poder remar amb aquest equip. L'èxit és de l'equip, és de l'equip total. Sense l'equip jo no sóc res. I a més de hi ha dues persones que són, he de dir-lo, l'Eugeni Pera i l'Enric, són una part fonamental de l'equip, perquè sense ells l'equip sènior no seria res, amb la seva labor des de la junta directiva i com en el cas de l'Eugeni Pera, com jugador, ha sigut fonamental per l'èxit d'aquest equip de Rem Badalona.